els efectes. Dijous vinent, el govern de Tarragona i la CUP mantindran la primera de les reunions de seguiment del pressupost tarragoní pactada per aconseguir el suport de les copaires als comptes municipals. L'anunci arriba menys d'una setmana després de la negativa de la CUP a aprovar un seguit de modificatius de crèdit del pressupost, argumentant que no s'estava complint el pacte arribat amb el govern pel que feia aquestes reunions, que havien de ser bimensuals. Des de la formació anticapitalista lamenten haver arribat a aquest extrem i avisen que la reunió no ha de ser una trobada buida de contingut, sinó que esperen poder veure avenços en les matèries pactades per a la investidura de Rico Mà primer i per a l'aprovació dels comptes després. No ens anem a seure simplement per anar parlant de com evoluciona la ciutat. El que volem veure són una traducció en fets, en decisions polítiques concretes, als acords als que vam arribar. I això és el que esperem d'aquesta reunió.